Hola, en aquest vídeo faré un resum dels aspectes principals de la sintaxi de les oracions compostes. Cal remarcar que es tracta d'un resum i que no entrarem massa detalls en tots els casos que n'hi ha, ni tampoc explicaré els conceptes bàsics com ara el tipus de complements. Si voleu un altre vídeo amb l'explicació dels diferents tipus de complements, podeu dir-me-ho als comentaris. En primer lloc, una oració composta és una oració que té més d'un verb. I quins tipus n'hi ha? En tenim tres: les coordinades, les justaposades i les subordinades. Passem a comentar-les de manera més detallada. Les oracions coordinades són oracions independents que estan unides amb un nexe. Així, l'estructura típica és oració 1 més nexe més oració 2. És molt important recalcar que són independents, és a dir, podrien existir per separat sense cap problema. Existeixen diversos tipus d'oracions coordinades en funció del nexe. Les copulatives són les que utilitzen el nexe i o el nexe ni. Per exemple, tenim l'oració composta ha tret el carnet de conduir i ha comprat una moto. Veiem que hi ha dues oracions simples. D'una banda ha tret el carnet de conduir i de l'altra ha comprat una moto. Aquestes oracions simples estan unides pel nexe i, de manera que formen una oració composta coordinada copulativa. Fixeu-vos que les dues oracions simples són independents, tenen sentit de manera aïllada. Podríem dir només ha tret el carnet de conduir i queda una oració correcta i amb sentit. També podríem dir ha comprat una moto. Per això es tracta d'una oració composta coordinada. Un altre tipus de coordinades són les disjuntives, que tenen com a nexe o bé, com per exemple podem anar al parc o podem comprar gelats. També estan les distributives, que tenen com a nexe o, ara, ni, etc., com en l'oració següent, o vens ja o me'n vaig. També tenim les continuatives, que tenen com a nexe encara, a més, d'altra banda, així mateix, fins i tot, etc. M'agraden aquestes sèries, fins i tot n'he llegit els llibres. Les explicatives també són un tipus de coordinades i tenen com a nexe, és a dir, això és o siga. Tinc 18 anys, és a dir, soc major d'edat. Les adversatives utilitzen els nexes però, en canvi, si no, tanmateix, entre d'altres. Els gats són independents, en canvi, els gossos necessiten més atenció. I finalment les silatives, que tenen com a nexe doncs, per tant, en conseqüència, com per exemple, està plovent, per tant, no podrem eixir a passejar. Les oracions juxtaposades també estan compostes per oracions simples independents, però en aquest cas no estan unides per un nexe, sinó per un signe de puntuació, com per exemple una coma o un punt i coma. Així tenim un parell d'exemples. Ha tret el carnet de conduir, punt i coma, ha comprat una moto. O nosaltres farem el sopar, coma, vosaltres passejareu els gossos. Com veiem, no hi ha cap tipus de nexe en aquestes oracions compostes. L'única cosa que hi ha per separar les oracions simples és el signe de puntuació. I ha arribat el moment de parlar de les oracions compostes subordinades. En aquest cas, ja no es tracta d'oracions independents com abans. Ara tindrem una oració que depèn de l'altra. En altres paraules, aquestes oracions ja no tindran sentit de manera aïllada, només tindran sentit si van totes juntes. De subordinades en tenim tres tipus: substantives, adjectives i adverbials. A continuació, les veurem amb una mica més de detall. Oració subordinada substantiva. Es tracta d'oracions subordinades que equivalen sempre a un sintagma nominal. Per tant, poden tindre totes les funcions dels sintagmes nominals, com ara subjecte, complement indirecte, complement directe, atribut, complement de règim verbal, complement agent, complements circumstancials, etc. Per identificar-les com que equivalen a un sintagma nominal, podem intentar substituir la subordinada per un sintagma nominal com eixa cosa o això. Aquestes oracions poden començar de 4 maneres diferents. En primer lloc, poden anar introduïdes per la conjunció,
què. Per exemple, que ploga és bo per al camp. Si us fixeu, ací tenim dos verbs, ploga i és. Per tant, és una oració composta. A més, les dues oracions simples no tenen massa sentit de manera aïllada. No podem dir que ploga simplement, tampoc podem dir únicament és bo per al camp. En els dos casos sentim que ens falta alguna cosa, alguna informació. Per això és una oració subordinada. Com veiem en aquest cas, la subordinada comença per la conjunció que. Així, les oracions simples són per un costat que ploga i per l'altre és bo per al camp. I de quin tipus és la subordinada que ploga? Si canviem que ploga per eixa cosa o això, veiem que l'oració continua tenint sentit. Això és bo per al camp. Per tant, que ploga està actuant com un sintagma nominal. I es tracta d'una oració subordinada substantiva. I quina funció fa? En aquest cas, és fàcil veure que és un subjecte. Si, per exemple, el posem en plural, el verb també canvia. Eixa cosa és bona o eixes coses són bones. Un altre exemple és pense que vindrà. Què pense això, eixes coses? Estem davant d'un complement directe. Així, el que actua de nexe i no té funció, és una conjunció. El subjecte seria jo pense, que està elidit, i el verb principal seria pense. I què vindrà seria una oració subordinada substantiva de complement directe. Dins tenim el que actua com a nexe, i el subjecte està elidit, seria ell o ella, i el verb és vindrà. En segon lloc, també poden anar introduïdes per un infinitiu. Per exemple, el xiquet vol menjar pastís. Podríem dir el xiquet vol això. De manera que es tracta d'una oració subordinada substantiva de complement directe. Així, la subordinada ja no comença per què, sinó que comença per un infinitiu, en aquest cas, menjar. També poden anar introduïdes per un pronom interrogatiu, com quin, qui, què, com, on, quan, quant i per què, o per la conjunció si. Uns exemples són em va preguntar si venia, que podem dir em va preguntar eixa cosa, i per tant és una oració subordinada substantiva de complement directe. O no sé on està l'església, que podem dir no sé eixa cosa, no sé això, i per tant també és una oració subordinada substantiva de complement directe. Finalment, també poden anar introduïdes per un pronom relatiu, com què o qui. Un exemple és qui estaven ballant van eixir al carrer. Així podríem dir eixes persones van eixir al carrer, i per tant es tracta d'una oració subordinada substantiva de subjecte. Oració subordinada adjectiva, també anomenada oració subordinada de relatiu. Aquestes subordinades equivalen a un sintagma adjectival i sempre fan la funció de complement del nom. En aquest cas es poden substituir per un adjectiu, com ara gran, blau, bonica, etc. Com que actuen com un adjectiu, sempre fan referència a un substantiu al qual acompanyen, com per exemple, van portar els llibres que tenen poques pàgines. Veiem que ara no podem dir van portar els llibres eixa cosa o van portar els llibres això, així que no és una subordinada substantiva. També observem que en aquest cas la subordinada apareix al costat d'un substantiu, que és llibres, i la informació que dona la subordinada és una característica d'aquest substantiu, és a dir, que tenen poques pàgines, és una característica dels llibres. Veiem que aquesta subordinada es pot substituir per un adjectiu. Podem dir van portar els llibres curts. Per tant, es tracta d'una oració subordinada adjectiva de complement del nom. I com analitzem l'oració? Primer hem de veure quin és el subjecte, en aquest cas està elidit, i és ells o elles.
El verb principal és van portar i la resta de l'oració, és a dir, els llibres que tenen poques pàgines, és un sintagma nominal complement directe, que van portar els llibres que tenen poques pàgines. Dins del sintagma nominal complement directe tenim el nucli, que és llibres, i els seria el determinant. La resta, l'oració subordinada, és un complement del nom. Dins de la subordinada tenim el que se substituïx per els llibres. I quedaria de la següent manera: els llibres tenen poques pàgines, així que seria el subjecte, i tenen poques pàgines seria el sintagma verbal predicat verbal. Dins del predicat està el nucli, que seria tenen, i el complement directe, que seria poques pàgines. Les subordinades adjectives poden ser de dos tipus. D'una banda estan les explicatives, que van sempre entre comes i expliquen una qualitat del substantiu. Per exemple, les pomes, que són roges, estan bones. Així estem explicant que totes les pomes són roges i afirmem que estan bones. D'altra banda estan les especificatives, que van sense comes i serveixen per especificar o distingir l'element que volem assenyalar dins d'un grup. Per exemple, si l'oració anterior va sense comes, ja no diem que totes les pomes són roges, sinó que especifiquem que, tot i que hi hagi de diversos colors, les que estan bones són les roges. A més, independentment del tipus, les subordinades adjectives poden estar introduïdes pel pronom relatiu que o per una preposició més un pronom relatiu, com ara qui, que, el qual, on, com per exemple, la pel·lícula de la qual t'he parlat és avorrida, és a dir, la pel·lícula nova és avorrida. O el país d'on venen té molta població, és a dir, el país bonic té molta població. Per últim, tenim l'oració subordinada adverbial. Equival a un sintagma adverbial i per tant fa la funció de complement circumstancial. En aquest cas tenim dos tipus, les pròpies i les impròpies. Les pròpies són les més habituals i es poden substituir fàcilment per un adverbi. Els tres tipus principals són de lloc, de temps i de manera, encara que també podem trobar altres com de quantitat, per exemple. Les de lloc van introduïdes pel nexe on i es poden substituir per un adverbi de lloc, com per exemple ací, allà, prop, etc. Tots van quedar on va dir Carla. Veiem que no podem dir tots van quedar eixa cosa, ni tampoc podem dir tots van quedar bonic, per exemple. Així que no és ni substantiva ni adjectiva. En aquest cas sí que podem dir tots van quedar ací. Així que la subordinada està actuant com un sintagma adverbial, en aquest cas, de lloc pel que el nexe és on. El subjecte és tots i van quedar on va dir Carla seria el sintagma verbal predicat verbal. El verb principal és van quedar, que seria el nucli, i on va dir Carla seria una oració subordinada adverbial de complement circumstancial de lloc. Dins de la subordinada, Carla seria el subjecte i on va seria el predicat. Dins del predicat tenim el nucli, que és el verb va dir, i on és un pronom relatiu que substituïx el lloc, que en aquest cas actua com a complement directe. Carla va dir el lloc, el va dir. També tenim les de temps, que el nexe sol ser quan, com per exemple, quan tingues tots els papers, entrega'ls. Així podem usar l'adverbi ara, ara entrega'ls. I finalment les de manera, que tenen com a nexe com. Aitana va fer les coses com va voler. Com va voler es pot substituir per un adverbi de manera, com per exemple ràpidament o així. Aitana va fer les coses ràpidament.
El segon tipus són les impròpies. En aquest cas, la subordinada no es pot substituir per cap adverbi. Alguns dels principals tipus són causal, indiquen causa i poden tenir els nexes perquè, ja que, visqué, com que. Per exemple, no podem jugar a futbol perquè ha plogut. La causa de no poder jugar és que ha plogut. Final, indiquen una finalitat. Els nexes que poden aparèixer són perquè, per a, per tal que, entre d'altres. Per exemple, he comprat una pilota perquè juguem a handbol. La finalitat de comprar la pilota és jugar a handbol. Les condicionals expressen una condició i els nexes que poden usar són si, en cas que, mentre. Per exemple, si estudies, aprovaràs. En altres paraules, la condició per aprovar és que estudies. I consecutiva, expressen una conseqüència. Els nexes habituals són tant que, fins al punt, entre d'altres. Per exemple, Joan està tan malalt que no pot eixir de casa. La conseqüència que Joan estiga malalt és que no pot eixir de casa. I fins ací l'explicació resumida de l'oració composta. Moltes gràcies i fins la pròxima!